Hola, fanoquis! Què tal? Com esteu? Jo em dic Núria i sóc voluntària de Fanoc a l'Hospital Vall d'Hebron. Sabeu què? Quan tinc una mica de temps lliure, m'encanta mirar pel·lícules i sèries. I estic segura que molts de vosaltres també. Així que avui us proposo que sigueu directors, directores, guionistes, càmeres... Com? Doncs amb una activitat molt xula i molt creativa, però que requerirà bastanta paciència. Això sí, ja veureu com el resultat és espectacular. Sabeu què és un stop motion? Un stop motion és una tècnica d'animació que consisteix en simular el moviment de qualsevol objecte a base de fer-li diverses fotografies. A cada fotografia aquest objecte estarà en un punt una mica diferent que l'anterior, de manera que al finalitzar, quan posem totes aquestes imatges juntes una rere l'altra, semblarà que l'objecte s'estigui movent realment. En aquest mateix vídeo us deixem un exemple d'un stop motion perquè podeu veure millor de què us estic parlant i agafeu alguna idea. Com veieu, i com us he dit, és una tècnica que requerirà tota la vostra paciència perquè heu de fer moltes fotos i bastanta preparació, però ja veureu que és superxulo i us ho passareu molt bé. I un truc, cal que deixeu la càmera fixa sempre al mateix lloc, d'acord? I animeu-vos a fer-ho i, si us plau, si voleu, ens encantaria veure els vostres resultats. Així que aquí us deixem un correu al que ens ho podeu enviar, d'acord? Vinga, ànims! Adeu, afanoquis!